El Cor Cantareu de Debetera va oferir este passat dissabte un concert de Nadal. Aquest concert va donar inici a les 6:30 de la vesprada a l'Església de la Puríssima. Este va estar dirigit per Michel Cervantes i Vila. El concert va estar a benefici de Càritas Bétera amb un donatiu, ja que l'entrada era gratuïta. També van participar dos cors més, el Carnevale de Burriana i la Coral Polifònica Maestro Albert de Callosa de Segura.